Un degoteig de fidels i curiosos s'han apropat aquest divendres sant a l'església de Sant Agustí de Barcelona per veure de prop les figures de Jesús del Gran Poder i de la Maria Santíssima de l'Esperança abans de la processó. Han estat dos mesos i mig de feina per tenir-los a punt, però les últimes hores han estat decisives per col·locar una 80ena de ciris, 600 lliris i 3.000 clavells. La flor se tuvo que poner ayer desde las 9 de la mañana y no se ha acabado hasta acá prácticamente esta mañana. O sea, ayer se trabajó durante 10-12 horas y esta mañana aún había que trabajar unas 2 o 3 horas y luego hay que limpiar pues, la ropa, los enseres, todo eso que han estado guardados y hay que sacarlos y limpiarlos durante todo. Pero no, prácticamente desde el 15 de enero hasta que se sale se está trabajando. Enguany s'han estrenat nous faldons en motiu dels 50 anys de la fundació de la cofreria, que des de llavors ha sortit al carrer cada any de forma ininterrompuda. Hemos sido los que hemos mantenido la Semana Santa en la ciudad de Barcelona durante todos estos años en los cuales no había procesiones. Y para nosotros el ser cofrade, el ser nazareno es una cosa que muy bonito, fundamental y es una razón para vivir. El moment més esperat del dia ha arribat quan passaven pocs minuts de les 5 de la tarda. Primer ha sortit de l'església la figura de Jesús del Gran Poder. I al cap d'una estona ha estat el torn de la figura de Maria Santíssima de l'Esperança. Durant 6 hores, la processó ha recorregut els carrers més cèntrics de la ciutat, davant la mirada d'unes 500.000 persones. Gràcies.